tranquil·litat, silenci. No trobeu a faltar la vida a Masia? Benvinguts a Sant Martí Sarroca. Avui us presentem una altra masia. Sí, i aquesta és especial. I no només pel seu preu, sinó perquè està plena d'ànima. Deixeu-me que us digui com és la distribució clàssica d'una masia del Penedès. A l'entrada dels carruatges, generalment, cuina amb foc a terra a la part dreta, segons com estic ara mateix, i després, a la part esquerra, una habitació. Sí, mirem cap enrere, hi havia rebosts i els banys, de construcció més nova. És a dir, que si vols una vida rodejada de vinyes, roselles, calèndules, ja trigues en trucar-nos.